La Fira de Guadassuar de 2014 ha tornat a omplir de festa els seus carrers. Una festa en honor a Sant Vicent Màrtir que cada any organitzen els homes de 46 anys. 3 dies intensos que arrencaven amb la coneguda com cavalcada de la repartició de la carn. Esta cabalgada antigament se diu la repartició de la carn. Normalment era perquè s'asseguraven tots al Sant Demà de matí tindre un pla de putxero i que celebraven com Déu mana totes les famílies més humildes el patró Sant Vicent Màrtir del poble. La cavalcada ha anat evolucionant i a l'actualitat i durant el seu recorregut, els festers de Sant Vicent reparteixen mistela i rotllets, dolç típic de la població, als veïns, fent-los així partícipes de la festa. Repartim les pastes típiques de Guadassuar i a part xoguets i golosines pels crios, més la mistela. Els gegants i cabuts acompanyats pel bolero de Guadassuar encapçalaven esta tradicional cavalcada. Les carrosses amb els xiquets i festeres de la Divina Aurora eixien al carrer per repartir caramels a tota la població. Festers i festeres d'anys anteriors i de l'any 2015 anunciaven que la festa havia arribat al poble. La corporació municipal encapçalada per l'alcalde José Rivera també participava d'esta emblemàtica cavalcada. Junt a ells, cada any hi podem veure el pregoner de les festes de Sant Vicent, enguany el conegut presentador Julio Tormo. La elecció ha sigut per els festers de Sant Vicent. Tots els anys són ells que decideixen qui és la persona que va fer el pregó i pensaren que Julio Tormo era la persona ideal perquè és un gran coneixedor de les festes. Finalitzada la cavalcada, el poble sencer es dirigia a la plaça Major. A les portes de l'Ajuntament tenia lloc el moment més esperat. Volguera aquesta vesprada que marca l'inici de la tradicional, centenària i popular fira El Porral de Sant Vicent, la meua veu arribada com les campanes ben lluny, a tota la contornar, a la Ribera, a la Costera, a l'Horta, a València, per a dir Guadassuar ja està en festes! El pregó de la fira sempre té lloc al balcó de l'Ajuntament. Junt al pregoner, l'alcalde convida a tots els veïns a sumar-se a la festa. Que el poble vol que no s'acabi la cabalgata. Esta cabalgata que tots els anys la fem i la fan els festeros que entren. Festeros que entren i ara d'ací sí que demana, encara que estos, quan fem molt bé, demana que l'any que ve que un puntet més que li donen. Ja heu vist vosaltres, els festeros d'enguany i les festeres de l'Aurora, heu vist que enguany ha eixit més gent que mai i quasi tots eren del poble. I això ja que donem compte de que la gent del poble vol la festa. Inaugurada oficialment la Fira de 2014, es donava inici a 3 dies intensos. Dimecres 22, la població va celebrar el dia gran de les seues festes. L'acte més significatiu des del punt de vista religiós era la processó en honor al patró Sant Vicent Màrtir. D'ella hi participaren devots i devotes, els festers i festeres de Sant Vicent Màrtir i la Divina Aurora de 2013. També els festers de l'any 1989. Les festeres de la Mare de Déu de la Misericòrdia de 2013 també hi participaren d'esta processó, així com els anfitrions, festers i festeres de Sant Vicent Màrtir i la Divina Aurora de 2014 junt als seus familiars. Les autoritats i el clero de Guadassuar presidien a la banda Unió Musical Santa Cecília, la qual s'encarregava de tancar esta gran desfilada processional. Els deixem amb les imatges d'esta multitudinària processó.